Ripoll compta des de fa poques setmanes amb un nou servei per a persones amb discapacitat visual o invidents. Es tracta de dos semàfors amb emissions sonores perquè les persones amb dificultats visuals puguin reconèixer si el semàfor es troba en verd o en vermell i poder travessar el carrer amb total seguretat. El que s'ha fet és canviar el semàfor del carrer del Bisbe davant de la plaça de l'Ajuntament, així com el del carrer Estació La Cruïlla amb la carretera d'Olot, i s'han posat dos semàfors que s'accionen mitjançant comandament per les persones i que són invidents. La ubicació d'aquests dos semàfors s'ha consensuat amb l'ONCE, perquè són ells els que realment més ens poden indicar quins llocs són els més adequats per instal·lar-los, i no es descarta que se'n puguin posar més endavant, no? De fet, el que s'intenta és que facilitar la circulació, o més aviat el que els vianants puguin anar sense problemes, sobretot per travessar segons quins carrers que hi ha força circulació i poden ser més perillosos. Aquests són semàfors normals i corrents, però dels quals els usuaris amb dificultats visuals poden activar-ne la funció sonora mitjançant un comandament a distància especial. Aquests comandaments són facilitats per la ONCE i els entregarà l'Ajuntament de Ripoll a tot aquell qui ho sol·liciti.